de l'Associació Catalana de Municipis i alcalde també de Deltebre. Què tal? Molt bon dia. Hola, molt bon dia. A veure, quin ha estat el paper dels ajuntaments, dels municipis, per afrontar aquesta crisi sanitària? Bueno, pues la veritat és que el paper dels ajuntaments és fonamental i imprescindible. És l'administració més propera a la ciutadania i, per tant, és aquella administració que ha de donar respostes d'immediat, a banda que ha de fer també d'escut de les altres administracions, que són les que tenen realment les competències per dur a terme pues, aquestes accions necessàries per compensar una situació d'estat d'alarma com la que estem vivint. Clar, és evident que la situació ha posat en joc moltíssimes coses, s'han hagut d'establir moltes prioritats, però en el cas dels ajuntaments, com vostè deia, que han fet d'escut, quines són les principals dificultats que han hagut d'afrontar i les que hauran d'afrontar a partir d'ara perquè tot plegat no s'acaba? Pues és importantíssim, perquè al final la qüestió és que l'aturada per la crisi sanitària ens està comportant pues, una aturada econòmica i social del país. Per tant, el que necessitem, per una banda, és superar amb èxit aquesta crisi sanitària, que això estem en el procés de sortida. Però, a banda, la parada econòmica al nostre país ens preocupa de forma molt, molt, molt important, perquè al final, a través de la situació econòmica, pues, les famílies, les empreses, el teixit productiu, el teixit econòmic en general, són els que estan vivint els efectes i, per tant, aquí els ajuntaments tenen un paper important. Per una banda, pues, per a reactivar socialment el país des del municipalisme perquè ningú quedi enrere, no? I per tant canalitzant tots aquests ajuts, totes aquelles situacions que ens han de permetre que ningú quedi enrere. I aquí, pues, des del primer moment, des del municipalisme català, estem reivindicant pues, aquests plans de contingència social necessaris per a que tothom pugui garantir una sortida a la crisi sanitària amb les mateixes oportunitats. Per l'altra banda, la reactivació de la pròpia economia, que en aquest cas va lligada pues, a tot el teixit empresarial i productiu del municipalisme, que de forma agregada pues, és el teixit del país. I en tercera banda, però no per això menys important, sinó molt important, seria l'injecció que des dels estalvis, des dels recursos dels propis ajuntaments podem fer a el que seria la injecció econòmica i social del municipalisme. Aquí estem parlant d'una reclamació que des de l'inici de la crisi sanitària estem fent, que és la mobilització de recursos de l'administració local. El que no és normal és que a hores d'ara, amb un final de tram d'estat d'alarma, els ajuntaments, més enllà de no rebre fons de compensació pels plans sectorials i més enllà de no rebre un fons de cooperació local que estem reclamant també per a poder injectar diners a la nostra economia, a la nostra activitat ordinària, el que tampoc no és normal és que no puguem utilitzar els recursos que venen dels romanents i dels estalvis de la pròpia ciutadania a través dels ajuntaments. És a dir, els ajuntaments catalans, tot el que serien els romanents, estan limitats, el superàvit dels ajuntaments i els romanents dels ajuntaments estan limitats per una regla de la despesa a nivell de criteri estatal i d'una estabilitat pressupostària que no ens permet gastar el que realment hem estalviat en els últims anys. Si en una època de crisi sanitària i una època de necessitat de reactivació de l'economia i perquè ningú quedi enrere no podem gastar els nostres propis estalvis, que són propietat, no? En aquest cas, dels propis ciutadans i ciutadanes dels diferents municipis, ciutats i pobles de Catalunya, quan ho podrem gastar. Per tant, estem reclamant a l'Estat aquesta necessària mobilització de recursos dels ajuntaments, per una banda. Per l'altra banda, que tant l'Estat, que en aquest cas la Generalitat, que és qui aprova els diferents plans de desconfinament sectorial, aquests plans de desconfinament sectorial, quan suposin un sobrecost als ajuntaments, això pugui anar lligat a mesures compensatòries. I, per l'altra banda, un fons de cooperació local extraordinari que hauria de vindre des de la Generalitat, per una banda, i des de l'Estat, per l'altra, per poder reactivar des del municipalisme l'economia i que ningú quedi enrere. Això és inevitable. A hores d'ara anem tard, anem a contratemps i és una llàstima que no haguem pogut actuar quan toca des del municipalisme també. Doncs per això toca reivindicar tot plegat des de la situació dels ajuntaments, que és la que és i no és gens fàcil. Senyor Lluís Soler, president de l'Associació Catalana de Municipis, també president, alcalde de Deltebre, moltíssimes gràcies i disfrutin d'aquesta fase 3 recentment estrenada a les Terres de l'Ebre.
Que vagi molt bé, moltes gràcies. Digui. Avui entrem a la fase 3 de Terres de l'Ebre, contents i en qualsevol cas amb tota la prevenció, però amb totes les ganes de tornar a la nova normalitat de la millor forma possible. Gràcies, bon dia. Compartim aquest desig. Que vagi molt bé, senyor Soler. Molt bon dia.